Passant 23 minuts de les 10 del matí, la circulació de patinets elèctrics i bicicletes sense complir les normes de circulació va propiciar que en el darrer ple municipal, el grup municipal de Ciutadans instés a l'equip de govern a posar-hi mà, reclamen que s'apliqui la normativa amb patinets i bicicletes que circulen, sobretot per zones prohibides. Saludem a aquesta hora del matí el tinent d'alcaldia de Seguretat i Mobilitat de l'Ajuntament de Calella, el senyor Josep Torres. Què tal, senyor Torres? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Em sento a mi, però no el sento a vostè, senyor Torres. Jo et sento perfectament, eh? Ara sí que el sento. Sí. A veure, companys, tinc un retorn. Ara sí? Sí? Jo no sento el senyor. Jo no sento el senyor. Em sento a mi. Em sento a mi. Què fem, companys? Intentem solucionar-ho? Intentem solucionar-ho. Fem una petita pausa i intentem solucionar-ho. I de seguida anem amb vostè, senyor Torres. Fins ara. Ràdio Calella TV.cat. Com t'agradaria que fos el futur? A l'ICF imaginem un futur sostenible on poder innovar, construir, avançar i fer-ho junts, on poder treballar en el que creiem, fent el camí amb tu. I encara que avui sabem que el camí no és fàcil, volem continuar estant al teu costat, finançant projectes que junts ens ajudin a construir el futur que imaginem. ICF, la banca pública de Catalunya. Catalunya 2030. Generalitat de Catalunya. Peluts, el programa que dona veu als animals abandonats. Ràdio Calella Televisió. Doncs ara sí que em diuen que podem saludar el senyor Josep Torres i sentir-lo clarament. Senyor Torres, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Ara sí que el sento bé. Perfecte. En el darrer ple municipal, a veure, hem de contextualitzar. Què passa amb els patinets i les bicicletes, sobretot amb els patinets elèctrics que van per on volen i que en el darrer ple municipal el grup municipal de Ciutadans va instar el govern a vostès a posar-hi mà? Què està passant, senyor Torres? Està passant el que passava abans exclusivament les bicicletes, que la pràctica, a la pràctica, diguéssim, el que hi ha és que hi ha gent que va per on no toca. És a dir, per exemple, un exemple molt clar, o dos exemples molt clars. Per una banda, el carrer Església no poden circular i, per altra banda, el Passeig de Mar només per una banda, és tocar el mar, diguéssim, no? I la gent no fa el que toca. Aquest és, jo crec que, en el fons, aquest és el gran problema, que la gent, al final, no respecta la normativa, perquè la normativa ja hi és. Eh? El que passa és que, heu d'entendre que per molta policia que hi hagi, diguéssim, és impossible que estiguem a tot arreu. Per tant, sempre hi ha algun punt de la ciutat en què hi ha gent que fa el que no toca. És la lluita, una vegada més, contra l'incivisme, perquè tampoc no cal haver-se de treure un carnet de circulació, en aquest cas, per saber que, per exemple, per les zones de vianants exclusives de vianants, no hi poden anar els vehicles, més enllà dels vehicles de càrrega i descàrrega en moments puntuals del dia, no?, per assistir, en aquest cas, a les botigues. No? Per tant, és un tema d'incivisme pura i durament. Bàsicament, és un tema d'incivisme i possiblement en el cas d'aquests patinets que hi ha ara, que són aquests vehicles de mobilitat personal, poder també hi ha gent que desconeix bastant la normativa. Recordem que la normativa va començar tal qual està ara estipulada a la llei, que és el decret 970, doncs va començar a ser efectiva a partir de l'1 de gener d'aquest any, bueno, 2 de gener realment, eh? I per tant, segurament hi ha gent que encara pensa que anar amb patinet, com no fa tant de, diguéssim, bulto com pot fer una bicicleta, pot anar per tot arreu, i no és veritat. De fet, la nostra normativa ja ho diu, eh? No és allò que diguis, és que la normativa està mal feta, no, la normativa ja diu per on s'ha de circular i per on no, i on no s'ha de circular, òbviament, són pels carrers de vianants, són pels passejos, són allà hi ha acumulació de gent. Hi ha alguna cosa que ens permetrà, de fet ja ho teníem en cartera, de revisar aquesta normativa, però torno a dir, és una normativa que ja en el seu moment deia més que la normativa estatal. Ara la normativa estatal hi ha alguna
especificació diferent, molt poca, perquè tampoc és molt i molt exhaustiva, però nosaltres el que hem de fer, efectivament, ja ho teníem, torno a repetir, en cartera, és intentar fer una revisió i mirar allò que la mateixa normativa estatal ens permet complementar. Uh-huh. I això és el que farem. Està clar que els municipis, els pobles i les ciutats tenen un mal de cap més amb el tema de la proliferació dels patinets elèctrics, que és un vehicle ideal, perquè és un vehicle que no contamina, és un vehicle que, a més, el pots endollar a l'endoll de casa perquè estigui recarregat. És a dir, que mediambientalment és perfecte, però cal regular la circulació, o si més no, fer complir les normes als incívics, no? Deia vostè, home, és que potser hi ha gent que no coneix la normativa. Home, a mi em costa pensar que hi ha gent que es pensa que pot circular per damunt d'una vorera, per exemple, o que pot anar en contradirecció per un carrer, que això es veu sovint, no? Sí, però, per exemple, i això és el que deien, que nosaltres hem d'ajustar la normativa, l'actual decret el que prohibeix, òbviament, és que es passi per les voreres, siguin les que siguin. Uh-huh. En canvi, la nostra normativa sí que permet passar per voreres de 2 metres i més. Home, també hem de dir que 2 metres i més a Calella hi ha poquíssimes voreres. Però bé, no és una cosa que hem d'ajustar, per les voreres segur que no. I per tant, ajustem 4 coses, intentem fer les campanyes que calguin, fer els controls que calguin. De fet, la policia local ja ho fa de manera sistemàtica. El que fem és, per una banda, la informació, per exemple, quan fem educació vial a les escoles i als instituts, ara fem molt, molt esment d'aquest tipus de vehicles, perquè estan posant molt de moda i, per tant, s'estan, diguéssim, augmentant la quantitat de vehicles que passen per la ciutat. I després, el que també hem fet són campanyes específiques per tal de multar aquella gent que no respecta la norma. Uh-huh. En el darrer ple municipal, el grup municipal de Ciutadans els instava a vostès a posar mà, reclamen la modificació de la normativa. Què és el que cal modificar de l'ordenança? Que, de fet, l'ordenança ja diu clarament que les normes de circulació són per tots els vehicles, no? Sí, efectivament. No gaire cosa, Torno a repetir, per exemple, això de les voreres, que estarà absolutament prohibit, que, de fet, l'actual decret ja ho diu així, i després nosaltres haurem de fer la reflexió en relació al diguéssim, al cas, l'obligatorietat o no del cas. Nosaltres ja és obligatori la nostra normativa per a aquells vehicles de mobilitat personal que fan, diguéssim, que són llogats o que fan algun tipus d'activitat recreativa conjunta. Aquests ja tenen l'obligació, però no tothom. És una cosa que hem de mirar. Bueno, no tothom. Els menors de 16 anys també, la nostra normativa és obligatori al casc. Però hem de reflexionar més sobre, torno a repetir, sobre el casc, sobre l'assegurança, sí o no, aquests vehicles que he dit abans també és obligatori que calia l'assegurança, a la resta en principi no. De fet, la normativa només ho recomana. Però torno a repetir, hem de mirar si nosaltres podem o no podem fer-la obligatòria, que és una mica el que ens demanava la moció de Ciutadans i que jo penso que és una oportunitat. Uh-huh. O sigui, Ciutadans, en el fons, el que ens està demanant és un marc d'actuació. És a dir, revisem la normativa, fem les campanyes que calgui perquè això funcioni i amb això estarem. Vull dir, la vam votar nosaltres a favor i, si no recordo malament, la majoria dels grups, excepte Comuns, que plantejava que la moció deia alguna cosa sobre les bicicletes que no estaven massa d'acord, però bueno, per nosaltres és un marc, ja ens posarem d'acord quan ho parlem. Sí, de fet, el regidor Josep Maria Jué, si no recordo malament, deia que s'abstenien en aquesta moció perquè no s'interpretés com si anaven en contra d'aquests vehicles que són tan bons per al medi ambient, no? I que ells, que són en aquest cas una formació verda, aposten tant per la mobilitat, per exemple, amb la bicicleta, no? Sí, i que sí, votar sí a favor seria una miqueta com anar en contra de l'ús, en aquest cas, de la bicicleta. Sí, jo crec que la discussió va estar sobretot en si la bicicleta podia o no portar alguna persona més. La nostra normativa jo contempla que un pare o una mare, per dir d'alguna manera així molt explícita, doncs pot portar el seu fill o la seva filla a l'escola en bicicleta. Això ho permet. Semblava que la moció ho anul·lava, això, però jo crec que arribarem a acordar un terme mig. La bicicleta, Calella, en tenim una ciutat molt plana, doncs de tota la vida ha sigut una eina de desplaçament. I ara doncs, ho ha de continuar sent, ho hem de facilitar, i aquests vehicles vehicles que estem parlant ara de mobilitat personal, doncs d'alguna manera s'han de convertir també, perquè són molt sostenibles, s'ha de convertir en un vehicle
que veiem per la ciutat amb normalitat, però pels llocs que han d'anar. Uh-huh. No m'ha quedat clar, senyor Torres, les persones que actualment tenen un patinet elèctric, majors d'edat, en aquest cas, entenc que l'ordenança que tenim actualment a Calella no els obliga ni a tenir una assegurança ni a portar casc. Efectivament. I el decret tampoc obliga, que és el que us comentava abans. És a dir, per tant, el que jo dic, hem de fer la reflexió, si nosaltres ho hem de posar obligatòriament. Mm-hmm. Clar, per exemple, parlem de l'assegurança. Imagina que la normativa general, la normativa de l'Estat, no obliga a una assegurança, només ho recomana, i una persona que vingui, jo què sé, de Canet, d'Arenys, del lloc que sigui, amb el seu patinet al tren, perquè no pot anar per la carretera, amb el seu patinet al tren, entri a la ciutat i l'aturem i nosaltres ho tinguem obligatori, doncs l'hem de multar, quan aquesta persona a la seva ciutat no és obligatori. Que vull dir, que són coses complicades que hem d'ajustar, no només pensant en Calella, que sí, però sobretot pensant que aquests vehicles de mobilitat personal poden moure's per diferents ciutats i venen gent d'altres llocs que es poden trobar que la normativa nostra és molt més restrictiva i no ho saben, perquè la gent no mira la normativa o l'ordenança de circulació de la ciutat a la que va. Aquest podria ser un problema, però bueno, jo crec que el que hem de fer és això, sentar-nos, reflexionar, fer una proposta i a partir d'aquí intentar acabar de dissenyar la nova normativa sobre patinets, que jo torno a repetir, la que tenim, déu-n'hi-do. Uh-huh. I allà on no arriba la nostra normativa, tenim l'estatal, és a dir, quan hi ha una llei superior, en el moment que no hi hagi una cosa contemplada, que ja t'he dit que no hi ha gaires de no contemplades, doncs es pot multar exactament igual. Ja sap, senyor Torres, que nosaltres aquí a la ciutat fem cada dia una tertúlia i el tema de la mobilitat amb patinets elèctrics doncs és un tema que surt dia sí dia també, no? I en aquest sentit li vull preguntar si la policia local té eines, és a dir, l'ordenança municipal dona eines a la policia local per poder multar els incívics? S'està multant actualment? Sí, està multant. Fa un parell de setmanes van fer una campanya específica perquè la policia local el que fa de tant en tant és una campanya sobre bicicletes, una campanya sobre patinets, una campanya pel passeig de mano, una campanya... Anem fent campanyes específiques per, diguéssim, consolidar alguna de les coses que tenim a les normatives. I en aquest cas, fa, ja repeteixo, dues setmanes, si no recordo malament, doncs tres, quatre dies van fer quatre multes, perquè la gent no respectava doncs, la normativa. Però tenim la normativa nostra ens cobreix, però és que allà on hi hagi un forat de la nostra normativa està l'estatal. I, per tant, amb la normativa nostra, amb la normativa estatal, la nostra policia local pot multar. Mm-hmm. Posem el supòsit, ara que veiem imatges, l'altre dia vam baixar amb les nostres càmeres a filmar doncs, els carrers de la ciutat i, de fet, en molt poqueta estona vam veure, sobretot aquí al carrer Església, ara veiem una senyora que ho fa molt bé, tot i que ho espatlla a última hora perquè baixa al carrer Sant Joan amb bicicleta, ara passa una noia amb bicicleta, ara passa una altra noia amb bicicleta. Si en aquests moments hi ha una parella de la policia local i veu això, què fa la policia? Els avisa o els multa directament? Normalment, la policia local, perquè hem de dir que nosaltres el que no pretenem és anar sempre en pla inquisitori i, per tant, anar multant. O sigui, no crec que no és l'objectiu de la policia fonamentalment aquest. L'hem de fer quan toqui i s'ha acabat. Uh-huh. Hi ha moltes maneres d'anar amb bicicleta. Si us fixeu les imatges que heu vist, les dues persones que anaven amb bicicleta, anaven d'una manera, diguéssim, molt assenyada. Uh-huh. Per tant, davant d'aquest tipus de persones que van amb la bicicleta, però van bé, vull dir, no van ni corrents, ni a aglomeració de gent, etc., doncs el que fa normalment és avisar i demanar que baixin. Si trobes una persona, allò típic que es pot veure pel carrer Església, que va més de pressa del que toca, perquè una bicicleta ha de respectar, diguéssim, la velocitat d'un peató, i si no, doncs, ho està fent molt malament, en aquest cas, sí que són multats. Uh-huh. Estem parlant de bicicletes, de patinets elèctrics, i aquests patinets que fa servir la canalla més petiteta, que no són a motor? Aquests no compten, No uh-huh. compten. O sigui, les criatures que disfrutin amb els seus patinets, allà on vulguin, al carrer Església, al Passeig de Mar, perquè són patiners que no porten motor i, per tant, no hi ha massa perill. Mm-hmm. L'únic perill que hi ha normalment aquests patiners que el nen o la nena caigui et faci mal. Sí, de fet, és l'únic perill que hi ha, i tant que sí. Em deia vostè, l'altre dia vam fer una campanya i vam posar unes quantes multes. De quin import són aquestes multes quan hi ha algú que condueix un patinet elèctric que no compleix amb les normes?
Les multes solen ser les més normaletes, diguéssim, entre 100 i 200 euros. Per exemple, conduir amb un mòbil, 200 euros. Conduir amb auriculars, 200 euros. No pots anar amb auriculars, perquè llavors en un moment donat pots sentir el clàxon d'un cotxe sí, sí. I per tant no pots fer-ho. Per tant, aquestes solen ser de 200 euros. Vull dir que Déu-n'hi-do. No, i tant. Quan et toquen la butxaca, de fet, a vegades dona la sensació que només els incívics entenen les coses quan es toca la butxaca, no? No, realment és així. Sí, és a dir, sí. Hi ha un sector de persones que és minoritària, però són els que, diguéssim, condueixen o manegen aquests enginys d'aquesta manera tan, diguéssim, poc assenyada, que si no els multes no solucionen. No sé si ho soluciones del tot, però si més no, veuen que si ho fan malament, automàticament poden tenir una multa que és considerable. Quan et claven una multa de 200 euros, t'ho repenses, El segon dia t'ho repenses, i tant. Tenen comptats, més o menys, quants patinets elèctrics hi ha actualment a Calella, senyor Torres? No tenim comptat, per això que deia en el començament. Nosaltres no tenim registre de patiners. Clar. Els únics patiners que s'han de registrar són els que, diguéssim, lloguen. Aquests sí que tenen l'obligació de ser registrats. Jo en aquest moment tampoc sé la xifra, però no ho sabem. El que sí que està clar és que cada vegada hi ha més i, per tant, la policia local, estic convençut que en qüestió de poc temps haurà de posar-ho pràcticament sempre a la seva acció de vigilància, els patinets. Amb les bicicletes, senyor Torres, hi ha més consciència de fer bondat, de complir les normes de circulació? Jo crec que en termes generals sí, en termes generals sí. A més, la bicicleta, encara que, per exemple, a Carrer Església no es pot passar, però al passeig sí que hi ha una zona que poden passar les bicicletes, jo crec que la gent, que crec que són la gran majoria, que condueixen la bicicleta de manera assenyada, sabent que si hi ha molta gent no poden passar per allà, sabent que allà on hi ha gent passejant, doncs la seva bicicleta ha de seguir més o menys el pas del peató, jo crec que la gran majoria, torno a repetir, ho fan en general, i, per tant, no són massa problemes. Jo crec que el problema real són... que també, o sigui, que tenim algun cas de bicicleta d'algú que no ho porta com cal, no? Però jo crec que el gran problema són els patinets, perquè hi ha com la idea de que com són coses petites, no són massa grans aquests sí, patinets sí. Abrells, I, per tant, poden anar per qualsevol lloc, poden córrer el que vulguin i no passarà res. Llavors, sempre hi ha algú que pensen que són, jo què sé... uns artistes d'això del patinet i acaben doncs, fins i tot sacsejant, no? I això són coses que hem de conscienciar que són impossibles de fer perquè la normativa no ho contempla. O sigui, al revés, ho contemplen de manera que acabarà caient la multa. Et deia vostè, amb les bicicletes doncs, sembla que hi ha més consciència no? de seguir les normes, però hi ha una zona, que és en aquest cas la zona del Passeig de Mar, on les bicicletes fan una miqueta també el que volen. No sé si també ho han constatat, això, vostè, senyor Torres. Sí. Això és de sempre, I mira que les bicicletes sabem que han d'anar per la banda de la barana. La banda de la barana és la zona on han d'anar les bicicletes. Però ja sabem que de tant en tant tenim doncs, bicicletes per tot arreu. Llavors, bueno, és qüestió de continuar vigilant, de continuar avisant si no, com he dit abans, doncs la gent no fa el boig, diguéssim, anar amb la bicicleta. Si fa el boig, òbviament, caurà la multa. Però, en tot cas, mira, permetem que ja que estem aquí, recordi que la gent que vulgui anar amb bicicleta pel Passeig de Mar pot anar, però sempre per la banda de mar, és a dir, per la banda de la barana. És a dir, el tercer carril dins l'espai del passeig de mar a tocar de la barana, no? Efectivament. Durant el confinament més estricte, recordo que vostès van desviar el trànsit de bicicletes per al camí de sorra, no? Sí, perquè en aquell moment, com no hi havia cotxes, no corrien els cotxes, doncs era un espai ideal per portar les bicicletes. De fet, ara jo diré una cosa que és gairebé impossible, però està clar que Calella algun dia haurà de fer un canvi en el Passeig de Mar. Quan dic un canvi, sobretot en la mobilitat. I la part aquesta que és de terra i que aparquen cotxes, jo crec que ens hauria de facilitar com a mínim que hi hagués una circulació de bicicletes de manera normal, o sigui, un carril de bicicletes. Això s'hauria de transformar en un carril de bicicletes i quedaria la cosa com molt més compensada.
ara estem parlant de futur i no sabem quants anys podran passar per poder tirar endavant això. Perquè això és una cosa que no depèn estrictament de l'Ajuntament, senyor Torres, hi ha costes per mig, no? Efectivament, és un tema de costes. A més, costes no acaba de veure aquesta via que tenim aquí. Per ell seria, hauria de ser sorra. Per tant, jo crec que el que li toqui en el seu moment, que sempre anem recordant-ho, aquestes coses, però el que li toqui en aquell moment el que haurà d'intentar és una gran lluita amb platges per intentar aconseguir aquesta via que és essencial, és una via que és essencial per diguéssim, per carregar i descarregar tota la part de les Guinguetes. Per tant, això sí, la circulació no necessàriament i bicicletes, carril de bicicleta seria ideal. Bueno, la circulació per càrrega i descarga, igual que el carrer Església, que pot ser regulada, no? Sí, és a dir, perquè hi entrin els camions per carregar i descarregar, però eliminar, entenc que el que diu vostè és eliminar la circulació d'aquella zona, pacificar-la, no? Sí, sí, sí. Per mi seria ideal. Ara, estic parlant en nom propi, Sí, sí. No vull embardar ningú. No, és en nom propi. Jo em fa la feta que això seria molt bo per la ciutat. Sí que és cert que hauríem de pensar molt en la circulació de cotxes allà que com hauria de ser, vehiculant-los per la ciutat, però jo em fa la veritat que guanyaria molt la ciutat de Calella amb aquesta acció, però ja t'he dit que és molt complicat, a més Platges no està per la feina i serà un projecte en tot cas de futur. De fet, vostè no m'ha passat per alt que ha dit qui ho hagi de lluitar, no? És a dir, que sí, ja parla en un futur, no? Que tindrà una lluita dura, vaja, en aquest sentit. Jo crec que sí, perquè aquest passeig ja hi ha hagut algun intent de fer la remodelació, fins i tot per part de l'Estat. Va haver un projecte per part de l'Estat fa, estic parlant poder de 12 anys, 12 o poder més, 12 anys, que en aquell moment no es podia tirar endavant perquè treia tots els cotxes sense tenir l'alternativa d'on col·loquem els cotxes. Poder el futur serà això, de que a la banda del Passeig de Mar no hi hagin cotxes, només pues, pugui passejar, diguéssim, i amb bicicleta la via aquesta. Però, clar, també la ciutat que tenim hem de donar una alternativa als cotxes que hi ha allà. A la llarga, jo crec que podrà ser, però molt a la llarga. Sí, sí. De fet, a vegades, fins i tot a les tertúlies, hi ha alguns comentaris que la gent assenyala aquest carril de sorra que és per on passen els vehicles, aquí al costat de mar, no? I hi ha gent que es pensa que això és una cosa que és una responsabilitat, en aquest cas, de l'Ajuntament, no? I això és una cosa de costes, de fet. A vegades que s'ha comentat a l'estat en el que està, quan plou sobretot i es fan aquells sots que passes amb el cotxe i sembla que facis un Paris-Dakar, que clar, això és una cosa que l'Ajuntament ho va arreglant la mida que pot, però és un tema que depèn exclusivament de costes. Fer la transformació o absolutament de costes. I allà quedaria molt bé, doncs, si no asfaltar, ja no dic asfaltar, però si hi ha solucions actualment de diguéssim, una calçada dura de tipus terra. Això és possible i, per tant, bueno, s'ha de lluitar, s'ha de treballar per això. Ara és molt difícil. S'ha posat sobre la taula, s'ha posat diverses vegades sobre la taula, però no acabem de trobar la manera d'aconseguir que convença la gent de Platges. Però no hem de deixar de lluitar-ho, penso. Jo crec que guanyarem molt. Ara, torno a repetir, també hem de donar solució al que serien els cotxes d'allà, perquè home, hi ha una bossa de cotxes important. Però també dic que jo quan veig... Ara jo diré una cosa que poder no està bé, allò de dir... És que llavors què fem amb els cotxes? Sempre el mateix. Però jo, entre cotxes i una façana marítima totalment neta, per mi, vaja, no hi ha color. Sí, sí. No és possible avui, Avui no és possible, torno a repetir. Però jo, de cares al futur, és una cosa que plantejaria clarament. Hi ha una bossa d'aparcaments gratuïts aquí a façana marítima, però òbviament la façana guanyaria moltíssim sense vehicles, tot i que és veritat que tots hi hem deixat el cotxe alguna vegada i va molt bé perquè no has de pagar. Però ara penso, per exemple, en aquesta nova zona d'aparcaments de Coromines que tenen vostès ja embastada. No sé si potser podria ser la solució, senyor Torres. No serà la solució perquè tampoc serà massa cotxe. Estem parlant d'entre 100 i 120 cotxes i en una zona molt llunyana del que seria el centre del Passeig de Mar. No? Però sí que és cert que si en el futur doncs, tirem endavant a l'aparcament de Can Saleta, que està vinculat a l'hospital, allà podem parlar pràcticament d'unes 400 places. Hi ha una forquilla entre 380 i 420. Doncs deixa'm fer la mitja i, per tant, unes 400 places
que a part de donar servei a l'hospital pot donar servei a la, també a la ciutat. Són 400 places, està força bé. I bueno, anar pensant, és a dir, per exemple, a la part alta de la Riera teníem aparcaments i estem més de 300 cotxes per allà, hi ha possibilitats d'ampliar això. No ho hem ampliat perquè l'any passat va venir l'epidèmia i, per tant, ho van congelar, però l'opció nostra era ampliar això. Aquest any també ho tenim en stand-by, però a la llarga podem ampliar. A més, era una bossa important de poder 500 cotxes que hi haurà allà. 500 cotxes, diguéssim, amb un aparcament lliure, haurem de caminar una mica, però és que Calella, jo vaig a tot arreu caminant per Calella. Bueno, senyor Torres, és que allò de aparcar el cotxe al costat de casa, això ja fa temps que s'ha acabat. S'ha acabat. Aquí a Calella sí, és molt difícil. És molt difícil. De tant en tant es troba, però de tant en tant. I tant, i molt de tant en tant. Respecte a l'aparcament de Coromines, ja sé que no toca avui, però ho tenen ja a punt, senyor Torres, o encara estan amb els treballs de condicionament dels terres? Sí, però estem acabant, eh? Estem acabant ja, perquè vam tenir algun problema amb les terres, i ara, en aquest moment, ja tenim el projecte definitiu, estirar-lo endavant, i aviat ho tindrem preparat per fer-lo funcionar. Jo fa la feita que és un espai que ens ajudarà molt a descongestionar la zona, i més tenint en compte que per la banda de baix, justament on està aquest aparcament, la banda de baix de la carretera, doncs implantem la zona verda. Algú que estava poder acostumat, i parlo d'algú de fora de Calella que estava acostumat a aparcar per allà, doncs tindrà una alternativa, que serà aquest aparcament de Can Salet. Molt bé, senyor Torres. Doncs, com sempre, gràcies pel to, gràcies per entrar a la ciutat a explicar-ho, i esperem que la proliferació dels patinets elèctrics vagi acompanyat del compliment de les normes de circulació. Esperem que sí, que tots posem una mica de seny i tirem endavant, doncs, amb uns enginys que van molt bé per a la sostenibilitat del planeta. Sí, sí, és un vehicle relativament econòmic i que el carregues a l'endoll de casa i és totalment sostenible amb el medi ambient. Senyor Torres, que tingui un bon dia, moltes gràcies. Igualment, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, que vagi molt bé.